Hola, bon dia. A Esquerra Unida ens han arribat últimament queixes de forma continuada dels usuaris i usuàries que van a la piscina municipal coberta. En concret, aquestes queixes venen per el deficient estat de la piscina municipal. Les queixes són, en concret, sobre la brutícia que hi ha a les instal·lacions, que s'acumula en la piscina i que alguns dies pot arribar a ser escandalosa. Però també hi ha una altra queixa, que és una queixa històrica, que està des de fa molt de temps, i és la falta d'aigua calenta. L'aigua moltes vegades està tan gelada, tan freda, que hi ha persones que per prescripcions i per recomanacions a la seva salut no poden utilitzar-la per la temperatura a la que se troba. Pese a tots aquests problemes, l'equip de govern del Partit Popular, en concret la regidora responsable de l'empresa municipal, la senyora Elena Vicente Ruiz, no para de dir i de publicitar totes les millores i totes les reparacions i tot el manteniment que estan realitzats des de l'equip de govern del Partit Popular. Però la veritat és que la realitat és molt allunyada del que estan dient. Els problemes no se resolen mai i les queixes dels usuaris i usuàries de la piscina són contínues. El que hauria de fer la senyora Vicente Ruiz, en lloc de fer tantes declaracions, és fer millor el seu treball. Perquè, des de luego, en el manteniment de la piscina municipal coberta no es gana el sou que guanya per part de l'Ajuntament. A més, un altre problema afegit al problema de la piscina municipal coberta i el seu manteniment, o la seva falta de manteniment, millor dit, enguany s'afegeix un altre problema, i és que l'equip de govern del Partit Popular, una vegada més, per segon any consecutiu, sembla ser que va mantindre tancada també la piscina municipal de Sant Josep, privant així als veïns i veïnes de la vall, sobretot als xiquets i xiquetes que no tenen altra opció en estiu per a prendre el bany, per a que no puguen prendre el bany així al poble de la vall. Estan privant-los d'unes instal·lacions que fan molta falta així en estiu. El Partit Popular és incapaç de fer que les instal·lacions municipals del nostre poble estiguen com és degut, al servei dels veïns i de les veïnes, i són incapaços de que la piscina tindre-la en bones condicions, i per això la tenen absolutament abandonada, la piscina i el seu manteniment, des de fa molts anys.